Hola, bon dia. Una trentena de municipis del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre faran diumenge la consulta per a la independència. Reus és el municipi més gran dels que han organitzat el referèndum i ahir van fer l'acte central, una trobada festiva i reivindicativa. Bicicletades, cercavila de gegants i bestiari, inflables i dinar popular. Moltes famílies del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre van acudir ahir a Reus per celebrar molts mesos de feina. Esperem enfilar la recta final de la campanya aquesta setmana vinent, fins al 25 d'abril, amb tot d'actes de vot anticipat i de foment de la participació, que és el que pretén la plataforma tant Reus Decideix com Baix Camp Decideix. Joel Joan va ser una de les cares conegudes que va participar en l'acte central de la campanya del referèndum. Això és històric, i sigui el resultat el que sigui, i sigui el percentatge que sigui de participació, m'agradaria felicitar des d'aquí a tota la gent del Baix Camp que està lluitant pel seu país perquè ho està fent molt bé i està fent història. Música i una paellada popular van cloure l'acte. Unes 130.000 persones i més de 30 municipis del Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre estan convocats a votar en la consulta per la independència que es farà diumenge 25 d'abril.